Joan García Pérez. Bueno, de tota la vida que he corregut i ara que ja sóc una mica més gran, pues bueno, amb els vehicles històrics, que és el que més m'agrada i de la meva època, pues m'ho passo molt bé. Des que tenia 18 anys. El meu ofici és mecànic de vehicles i em preparo cotxes de competició també i llavors vull dir, és tot el que hi ha, és tot el meu món, sempre. Els gendres, les filles, tothom. Home, no sé, no està fàcil perquè el terra no està en gaires bones condicions, hi ha humitats i tal, però també esperava que hi haguessin més companys històrics, no hi són, vull dir que no hi ha gaire a lluitar, vull dir, està la cosa bastant simple. Home, porto 2 anys siguent subcampió d'històrics i aquest any em sembla que ja em toca. Això és el que penso fer. Si puc.